quan diem la gent, mai o quasi mai, en general, no volem al·ludir-nos a nosaltres mateixos. Jo dic la gent i designo els altres. I sí, la gent són els altres. Per definició, la gent són els altres i no jo. Ens resistim a veure'ns sumits o submisos en la indeterminació d'un grup, d'un magma humà confús i ofuscat. Ni tan sols si ens hi trobem, ni tan sols en el cas d'haver-nos trobat materialment immersos en aquella multitud, no acceptem de reconèixer-nos-hi. D'altres paraules com ara poble, o colla, o societat, o partit, o equip, quan ens inclouen, ens semblen justes en la nostra inclusió. Fins i tot admeten un possessiu. El meu poble, la meva colla, la meva societat, el meu partit, el meu equip, que subratlla la nostra adhesió. No diem, però, la nostra gent, sinó és emprant el terme gent amb un sentit de precisa sinonímia amb qualsevol d'aquests altres vocables. La gent és tota una altra cosa. El mot, així retallat, intercala una distància distintiva entre el qui el pronuncia i el conglomerat a què es refereix. La gent feia això o allò. La gent cridava. La gent que sortia del futbol o del cinema. La gent que assistia a la manifestació. Aquesta mena d'expressions solen ser dites de vegades pels mateixos que hi eren i que, això no obstant, en dir-les se'n desentenen. Les podrien dir tots i cada un dels que hi eren, i tothom tindria raó. El concepte de gent només se'ns fa evident quan, ni que sigui mentalment, ens n'hem separat. Més encara, en la mesura que arribem al concepte de gent, ja hem deixat de formar part de la gent. Deixem de ser gent, malgrat que la nostra presència física segueixi inserida en l'aglomeració. En pensar-hi, ens n'hem desglossat d'una manera automàtica. Pot ser perquè la reflexió aïlla. En tot cas, pot afirmar-se que la gent existeix únicament en tant que els congregants no pensen que són individus congregats. En poble, colla, societat, partit, equip, etc., hi ha consciència d'estar reunits en comunitat. En la gent, no. Les acumulacions humanes, circumstancials i amorfes, muntades sobre la inèrcia o l'apassionament, la gernació que brama a l'estadi, passeja o s'entafora al cinema, les turbes exaltades i el plàcid seguici d'un enterrament són, per a nosaltres, la gent. I nosaltres hi som, ben sovint, gairebé sempre en una o altra ocasió. És clar que, com que només podem parlar de la gent quan anem a deixar de ser gent, de vegades ens fem la il·lusió que en restem al marge, constitutivament al marge. Però això és un miratge. No hi ha dubte que la gent són els altres i cadascú de nosaltres.